Termobat volem donar les gràcies a tots els nostres clients per ajudar-nos a cuidar el planeta. Amb més de 80 anys d'experiència, aportem solucions en energia elèctrica fotovoltaica per a empreses i particulars del Camp de Tarragona. Conèixer les necessitats de cada client fa que siguem especialistes en instal·lacions de tota mena i ens encarreguem de tot el procés amb fiabilitat i tranquil·litat. A Termobat també instal·lem el carregador per al teu cotxe elèctric i per a la vostra empresa. Benvinguts i benvingudes a Com la nit i el dia. Joan, com ha anat aquesta setmana? Ja tens les llums de Nadal enceses? Doncs sí, les enceses. El que passa és que tinc un problema, que és que tinc una tarifa d'aquestes de llum que va per hores, i clar, quan les hores més barates són les que no estic fora de casa. I m'he hagut de comprar un temporitzador que encén les llums quan surto per la porta, saps? Pues, no sé si això està gaire bé, no les veus mai? Quina ja, tristor. A vegades em quedo fora al carrer mirant la finestra i sí que les veig una mica de fora. Ja, una mica trist, sí. Bueno, jo em resisteixo, t'he de dir, de moment estic aguantant, tot i que allí a casa tinc pressió cada dia de quan les posem, de moment aguanto. Molt bé. Escolta'm, què tenim per les hores diurnes avui? Doncs avui parlarem de César Martinell, un arquitecte que se celebra en 50 anys de la seva mort i coneixerem una mica més de tot el que va fer i també tindrem recomanacions de llibres, joguines, que allargarem tot durant aquest mes de desembre, també. I tu, què tens preparat? Doncs jo pintaré el meu primer grafiti, Aina. Uau! Sí, amb un artista d'aquí del territori que es diu Gota d'Abril, i després, atenció, perquè torna a la competició del Got Punk, que avui hi ha un premi en majúscules. Ja doncs, escolta, estarem ben pendents. Què no t'has pogut treure del cap aquesta setmana? Doncs aquesta setmana he estat llegint el llibre La conxorxa dels enzes, del John Kennedy Toole, La conjura de los necios, un llibre molt recomanable. Molt bé. Saps què? Jo ara et diré una cosa friqui, eh? Ai, mare. A veure. Vaig veure que a Netflix hi havia una cosa que es deia Fireplace. Ah-ha. Sí. I que bàsicament era una xemeneia que cremava troncs de manera infinita. I llavors, mira, ara per casa, quan de tant en tant poso això, hi fa ambient. Pues molt bé. Escalfar no escalfa, però fa ambient. Pels qui no tenim llar de foc, fantàstic. Doncs mira, solucions. No res, no hi ha millor manera d'escalfar-se, millor amb el sol, així que surti el sol. Doncs, com us hem dit a l'inici, avui parlarem d'arquitectura, perquè parlarem de César Martinell, que se celebren 50 anys, precisament, enguany de la seva mort, i aquest arquitecte vallenc, que va ser un dels màxims exponents del modernisme i també del noucentisme, volíem descobrir alguns dels seus secrets, també com va viure a Valls, perquè resulta que s'han donat una sèrie de fets coincidents i nosaltres tenim gent que el coneix una miqueta més que nosaltres i tenim ganes de parlar amb ells. Tenim amb nosaltres el Xema Nosas i el Jordi Salvador, que ells dos són guies de l'Oficina de Turisme de Valls. Benvinguts els dos. Moltes gràcies. I el Salvador Cabré, que és director de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Camp. Benvingut, Salvador. Dic fets coincidents, no?, perquè en poques setmanes, podríem dir, s'ha produït que vosaltres heu fet una visita per explicar una mica, no?, qui era César Martinell, que com ha anat. Prou bé, de gent, prou bé, sí. Esteu satisfets? Sí. Molt bé. I, a més, Salvador, heu recuperat, podríem dir, un munt de fotografies que César Martinell havia fet i les heu digitalitzat. Sí, és un projecte que va començar a l'agost de l'any passat, que en principi s'acabarà el desembre d'enguany, però que vam fer un avançament amb motiu de precisament dels 50 anys de la mort de Martinell el 19 de novembre. Ara anem a explicar una mica com ha sigut tot això. Comencem una mica per la visita. Com plantegeu una mica una visita d'una figura tan important per Valls, quan l'heu des de la construcció de la visita, no?, des de que la gent s'apunta fins al mateix dia? Bé, doncs des de l'Oficina de Turisme de Valls intentem apropar el patrimoni de la ciutat a tothom que ens visita.
i per tant intentem fer accessible doncs, el refugi antiaeri, el campanar més alt de Catalunya, la capella del Roser i també doncs, les figures doncs, de les persones rellevants dins, de, dins del nostre patrimoni. En aquest cas, doncs, vinculat amb la figura d'en César Martinell, vam programar aquesta visita, aquesta ruta per la ciutat, intentant doncs, destriar una mica què hi ha de Martinell al seu origen, no? A la ciutat de Valls. Hi ha molta cosa, Jordi? Hi ha cosetes. Hi ha potser la part del Martinell més desconegut, no? Uh-huh. Perquè, si més no a nivell arquitectònic, perquè clar, el Martinell tothom el coneix per l'arquitectura dels cellers, perquè ell va fer pràcticament 40 cellers, però el que tenim a Valls és arquitectura, podríem dir, urbana, no? Però a part d'això, a part dels edificis que hi ha, també ens serveix per entendre una miqueta la figura polièdrica que era Martinell, que no era només un arquitecte. Tot això que ens comencen a dibuixar ells, Salvador, també es veu reflectit amb aquestes fotografies que heu anat endreçant i recopilant? Sí. De fet, Martinell és conscient de que ha anat aplegant al llarg de la seva vida tota una col·lecció tant d'obres com de documentació. I llavors ell mateix, abans de morir, a principis dels anys 70, comença a fer una donació d'obres d'art al Museu de Valls. Després hi ha els seus hereus, el que fan també és la donació del que serien els projectes d'obres, és a dir, la seva faceta com a arquitecte la donen al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, a Barcelona, i les traces de retaules, bàsicament barrocs, els dibuixos d'època, les donen al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Llavors, el 2006, diguem-ne que tot això que era un conjunt es va segregant, el 2006 donen al Museu de Valls les fotografies i negatius. Doncs el Museu de Valls fa alguna exposició sobre aquest conjunt i, com deia, el 2022 s'arriba un acord entre el museu i l'arxiu per tal de digitalitzar, d'escriure i, per tant, fer accessible a tothom el conjunt de fotografies i no només aquelles que es puguin ensenyar en una exposició, que per moltes que se'n facin doncs són 100, 150, quan estem parlant d'un volum de 5.600 i escaig fotografies. I reflecteixen tres grans àmbits. La seva faceta com a arquitecte, que tot i així només ocupa un 20% del total. Wow. La major part és la seva faceta com a investigador de història de l'art i després hi ha un petit 3% aproximadament que és vida familiar, vida familiar i viatges. Vosaltres també es veu una mica reflectit, no? Tot allò que ell recopilava, com ens deien, aquests tres àmbits. Vau poder parlar de la seva vida familiar, de com era el seu dia a dia, com vivia ell l'arquitectura, com va intervenir en Valls una mica? Potser no tant la vida personal no la tractem tant en la visita, ens centrem més en la figura com a arquitecte i com a divulgador i com a historiador, no? Que era el que comentava el Salvador. No? És el que dèiem abans, no? És una figura molt polièdrica, és un arquitecte, però és un arquitecte, podríem dir, d'una mentalitat, podríem dir, molt prototipus del noucentisme, no? Aquesta idea d'intentar revitalitzar el país a tots nivells, no? I sobretot ell el que va fer va ser això, intentar revitalitzar-lo a nivell cultural i fa una tasca molt, molt important amb el que és la història de l'art, recuperar el barroc català, que fins aquell moment doncs, era pràcticament desconegut, tasca de restaurador també, és a dir, que és una figura que engloba molts àmbits. Clar, com a mestre, no?, tenim aquell nom que és Antoni Gaudí, que segurament sí que moltíssima gent el té fresc, però teniu la sensació que César Martinell és prou reconegut? Tot el que va fer, la seva vida, la seva obra, això que dèiem, aquests diferents prismes de la seva vida, no? Quan la gent es venia a apuntar a l'oficina de turisme, rebíeu una mica això, Txema, o no? Sí, perquè al final és una figura que potser a Valls tota la seva obra queda com més amagada, no? I has d'anar a buscar-la expressament, no? I intentar, amb aquestes rutes, amb aquestes visites, el que intentem doncs, és destriar diferents elements de diferents moments històrics de la ciutat i en aquest cas doncs, centrar-nos amb César Martinell, no? I aquest recorregut que fem pels carrers, buscant doncs, aquesta obra més a peu de carrer, també entrant doncs, a l'església de Sant Joan o a la capella del Roser, no? Intentant vincular també com el patrimoni del nostre dia a dia doncs, té aquest origen
en César Martínez, no? I la gent doncs venia, de fet l'èxit de persones interessades en la visita doncs de seguida es va omplir amb gent vinguda de tot arreu, de tota la comarca i de comarques del voltant, no? Buscant doncs això, aquesta part potser no tan visible de Valls. Conèixer-lo una mica més, no? Tu tens la sensació que és un personatge prou conegut o que encara queda molt com per conèixer? Jo crec que encara queda molt per conèixer, és a dir, la seva faceta més coneguda és precisament la d'arquitecte, el que s'anomenen les catedrals del vi, que sí que és, en fi, reconegut, tot i que, per exemple, dins dels mateixos cellers, tot i que el sistema que utilitza és el mateix, ell va evolucionant, per exemple, tot el que és el tema de com construeix els arcs parabòlics. I llavors, tota la faceta, potser, d'historiador de l'art, sí que està molt, molt reservada a un ambient molt especial, potser més universitari, d'historiadors especialitzats, no? Vull dir, no hi ha tanta gent, per molt que s'ha fet difusió, que conegui els Bonifàs. Ell es dedica, com si diguéssim, en una època en què no era com avui en dia, que pots buscar a Google qualsevol cosa, es dedica a passejar per tot el país, bàsicament per Catalunya, però també per la resta d'Espanya, cercant aquelles obres que li interessen i les fotografia per tenir-les documentades per després poder-les estudiar. Això ens afavoreix, per exemple, que moltes obres, com a mínim els mobles que s'anomenen, és a dir, no tant les figures sinó els retaules que són destruïts durant la Guerra Civil, per exemple, quedin reflectits en les seves fotografies. O, per exemple, el que comentaves abans d'Antoni Gaudí, ell és un dels primers que reivindica d'alguna manera la figura de Gaudí, com a mestre i també com a historiador de l'art. I llavors, per exemple, entre aquestes fotografies n'hi ha algunes del taller, aquest taller que ara s'ha intentat reconstruir en tres dimensions per entendre millor com treballava Gaudí. D'alguna manera ell també el té fotografiat. Sí, que gràcies a ell tenim moltes coses que potser s'haguessin perdut, no? Gràcies a aquest. Sí, i és una petita joia, no? No poden continuar sortint, perquè és això que dèiem, vull dir, tant ell com la família va fent donacions, segurament a la granja del de Llops, que és el domicili familiar, encara hi pot haver alguna cosa més, i per tant sempre és susceptible doncs, de ser un personatge encara més estudiat. Sí. Més coses. Si m'haguéssiu de recomanar un lloc de Valls per entendre una mica més la figura de César Martínez, on em faríeu anar? És difícil, això. Vinc a l'oficina, truco a la porta. Sí, jo crec que és la millor opció. Clar, podries intentar anar resseguint algun dels edificis que hi ha, però clar, també, és a dir, podries anar a Sant Joan i entendre el que és el Martínez que restaurador, no? Uh-huh. Podries anar a veure el Martínez arquitecte doncs, a Casa Claravalls, o podries anar al davant de la Biblioteca Popular, que sí que és veritat que no és un edifici que va construir ell, però ell el va impulsar, va ser un dels impulsors de la Biblioteca Popular, no? Per tant, hi ha molts raconets que ens explica en Martínez, no només com a arquitecte, sinó com a tot això que dèiem abans. Doncs escolteu, moltes gràcies per passar-vos per la nit i el dia, per ajudar-nos a conèixer una mica més la figura de César Martínez, però tenim ganes ara de seguir estirant el fil i ja vindrem a picar la porta de l'oficina de turisme i ens passarem per l'arxiu si ens pica el cuquet de la curiositat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I nosaltres deixem l'arquitectura i els altres prismes i ara ens centrem en les joguines. I és que a partir d'ara us portarem cada setmana una recomanació pel que fa a les joguines. És una col·laboració entre TAC12 i el Consorci de Normalització Lingüística i que impulsa la campanya Tot Joc per donar a conèixer una mica més el joc, això sí, en català. Avui la llibreria El Soterrani ens fa les primeres recomanacions. Bona tarda, benvinguts al Soterrani. Us volíem presentar tres jocs en català, una proposta diferent per cada edat. En el primer cas tenim el de Veig la ciutat, un llibre basat en trobar diferents personatges il·lustrats dintre una ciutat. La segona proposta seria Els 10 millors casos de Sherlock Holmes, es tracta de resoldre uns enigmes. I la tercera proposta que us fem és Troba la fulla, un joc de memory en el qual es tracta d'emparellar arbres i fulles. Doncs
Doncs la nostra primera proposta és Veig, veig la ciutat, de l'editorial Combel, i escrit per Cristina Los Santos i il·lustrat. En aquest cas és un llibre que es basa en buscar, i en totes les seves pàgines tenim una proposta en una situació d'una ciutat en què s'han de trobar tot un munt de personatges. A més, té diferents graus de dificultat que permeten que puguem utilitzar-lo amb edats diferents, per jugar en família, per nens més petits, a partir de 5-6 anys, fins, jo crec que els adults s'ho poden passar molt bé també, perquè té moltes situacions en què ens faran riure i ens faran veure la ciutat d'una manera diferent. I per tant ens presenten carrers diferents, comerços, activitats que es donen a la ciutat, i en aquests casos anem trobant diferents exemples de situacions que jo crec que donen per poder parlar molt amb els infants sobre com cadascú es desenvolupa la ciutat, com et mous, què hi ha. Jo crec que és a part de la part lúdica de buscar el que hi ha, ens dona per parlar d'altres coses. L'editorial Combel és un referent pel que fa a llibre infantil, en aquest cas amb una il·lustració molt xula, i a nosaltres és una editorial que ens agrada molt. Tenen també un segon conte similar a aquest, que va en lloc de la ciutat sobre els oficis. La segona proposta que us fem és Els 10 millors casos de Sherlock Holmes, de l'editorial Larousse. En aquest cas, es tracta d'un llibre que la seva part interessant és resoldre 10 casos de misteri, lligats a les aventures de Sherlock Holmes, però adaptats per una edat de a partir de 8, 9 anys, 10, a partir de que els infants ja tenen una mica d'hàbits lectors. És una manera d'introduir la lectura, però a més d'aprendre a resoldre misteris i aprendre a fer servir la lògica. En aquest cas, a nosaltres ens sembla que és una proposta molt interessant perquè sortim una mica del llibre infantil com molt costumista o amb una aventura, i ja és una cosa plenament de misteri, amb què han de resoldre casos, s'han d'enfrontar a diferents situacions, i això és al final una oportunitat per trobar nous gèneres de la lectura que potser comencen a descobrir en aquesta edat. A més, és un llibre que està molt pensat o que pot ajudar molt a fer un treball en família, perquè sempre hi haurà un moment en què l'infant, sobretot els més joves, els hi costi, es quedin encallats amb algun dels casos, i amb l'ajuda d'un adult poden acabar resolent-los. En aquesta mateixa col·lecció existeixen altres llibres, i fins i tot n'han fet unes noves edicions que estan enfocades a infants més petits. O sigui que si volem introduir els nens i les nenes a resoldre casos, també podem fer-ho amb una edat més primerenca, amb una nova col·lecció que n'ha dit. Per últim, us presentem Troba la fulla, un joc de memory. En aquest cas, es tracta de trobar l'arbre i la seva fulla corresponent. L'editorial MTM ens presenta un memory força complicat i amb moltíssimes opcions, en què podem aprendre arbres del nostre territori i les seves fulles. És un joc pensat per adults perquè té moltíssimes opcions, però que sempre es pot treballar per parts amb els infants. I a més, jo crec que la majoria d'adults ens segueix faltant coneixement dels arbres i de les fulles, i per tant ens pot ajudar als adults a descobrir, quan anem després a la muntanya, certs arbres i la natura, i també als infants a presentar-li els arbres més típics i que els sàpiguen reconèixer. Està assessorat pel Jardí Botànic de Barcelona, està pensat perquè siguin molt fidedignes a la realitat. Per tant, ens podem trobar que després d'haver jugat en aquest joc sabrem reconèixer el que veiem. D'aquesta mateixa col·lecció existeixen altres propostes, com trobar els animals i les seves petjades, trobar mascles i femelles, trobar mascle, femella i la cria. Per tant, que si ens agrada jugar amb jocs de memòria, podem trobar diferents propostes que ens poden encaixar. Doncs déu-n'hi-do les propostes interessants que ens han fet. I ja, mireu, tinc aquí el Joan. Què tal? Com estàs? Bé, estic una mica traumatitzat, eh? Ah, sí? Sí. On vas anar? Perquè aquesta setmana vam anar a l'encesa de llums de Tarragona. Ui, ha sigut gros, eh? Va acabar amb una mica de salseo, eh? Una mica de gent enfadada. I estàveu allà? Estàvem al mig, estàvem allà al mig. Hi va haver algun moment que jo vaig patir per la meva integritat. Val. Però et veig bé, però. Sí, de moment sí. Val. Però tot arreglat, perquè l'espectacle de drons, que va ser el principal punt de crítica, es veu que es repetirà. Ah. Encara no sabem quan, però es repetirà, així que tranquils. Doncs. Val. Perfecte, doncs escolta, anem a veure
com estaves al mig d'allí, del rovell de l'ou, el dia de l'encesa de llums. Crea la teva pròpia energia i estalvia en la teva factura. Confia en els experts en fotovoltaica de Termobat Solar. Termobat patrocina aquest espai. Doncs sí, amics i amigues, ja som en aquesta època tan fantàstica, tan fabulosa, ja es nota, l'ambient ja respira, aquesta època meravellosa. Sí, l'època d'aprovar els pressupostos municipals. No, que és broma, el Nadal, ja han encès les llums aquí al Mercat Central de Tarragona i ara anem a pel turmalet de l'encesa de llums. Passarem per la Rambla Nova, pel balcó del Mediterrani. Hi haurà drons, bueno, serà un espectacle això. Vinga, va, som-hi! Com que encara queda una estoneta per encendre els llums d'aquí de Tarragona, anem preguntant a la gent una mica com estan en aquests primers dies. Podríem dir ja, Toni, gairebé de Nadal, eh? Vull dir, es respira Nadal aquí. Sí, la veritat és que sí, hi ha molt d'ambient i s'està molt bé. Creus que el Nadal s'ha avançat una mica massa? Això que dius, ostres, estem a novembre, eh? Encara gent, tranquil·litat. Per la meva part, sí. Sempre sóc dels que jo preferiria més cap al desembre que no cap al novembre. Doncs som amb dos estrangers que no són d'aquí de Tarragona, són d'Alicante, però que s'ho estan passant molt bé per aquí a Tarragona. Com ho veieu, això del Nadal tarragoní? Pues muy bien, muy bonito. La verdad es que las luces, cuando las enciendan, van a estar muy guays. Allí las luces no ponen tantas luces, no es tan bonito, no hay tanto ambiente. No suele haber tanto ambiente navideño. Hombre, es que aquí nos las gastamos un poco, ¿eh? Sí, aquí ponéis dinero, ¿eh? Para ser catalanes, ponéis dinero. Para ser catalanes, tío. ¿Y qué le demanas al Pare Noel? Y no me digáis la Pau Mundial y estas cosas, que queda muy hortera. Sí, no sé, la verdad, no lo he pensado. Sí, yo creo que la Pau Mundial. La Pau Mundial, bueno, va. Ha volgut cada vez. No sé si t'has enterat que es veu que les llums que encendran avui, es veu que venen, són llums que han reciclat de Reus de l'any passat. Tu això ho has sentit? No, m'acabo d'enterar. I què et sembla? Doncs malament. Per què? Bueno, a veure, és que jo soc molt anti-Reus. Però trobo bé allò de reciclar. Però allò d'anar, allò de Reus, no ho sé jo. Tu preferiries que agafessin les de fa 10 anys de Tarragona abans que les de Reus? Tot i que estiguessin allò ja trencades i fetes un cristo. La decisió de Sofia, una mica. M'has ficat una mica en un compromís, no? M'ho esperava com pitjor perquè normalment vaig a Barcelona i això, però m'agrada... Ai, perdona, és que claro. Pues aquí estamos en Tarragona, que yo estoy espectacular aquí. Mira. Estoy que se me suba hasta el sombrero y todo. Estamos súper contentos y súper orgullosos de poder haber hecho el encendido de luces en esta ciudad tan bonita y maravillosa como es Tarragona. Menuda gente más buena tiene. Un besito para ellos. Doncs som amb un dels protagonistes de la nit. No sé molt bé com identificar-te, com que és una espècie de, podem dir, gallindi. Què representes? Bueno, nosaltres li tenim el nom posat a l'Alet, no? Però sí, és una mica gallindi, és una mica gallindi. Quant pesa aquest trasto? Pesa bastant, no sé els quilos exactes, però pesa bastant. O sigui, ara que t'estàs cagant una mica amb mi, de dir, a veure si em deixa en pau aquest tio i em deixa avançar. Bueno, no, tranquil, merci. Has vist alguna cosa? No. Las luces encendidas. No, però no has vist els drons? ¿Qué drones? Jo veig literalment unes il·luminacions sobre Nadal i posant Tarragona i he vist que després començaven a xiular i no entenia molt el que estava succeint, però... Començaven a xiular, la gent ha xiulat, eh? Sí, es queixava. Com heu vist això dels drons, bé o no? Sí, des d'aquí es veia bé. Jo pensava que seria aquí davant, però estava des d'allí, però es veia bastant bé. A mi, quan ha sortit totes les parts que sortia de Tarragona o el Ninot i tot això, és la part que més m'ha agradat. I la part que ha sortit a la cara del Viñuales, de l'alcalde, l'has vista? No, aquell moment no mirava, potser. No t'has fixat, però hi ha hagut un moment que sí, jo m'he fixat i es veia allà la cara de l'alcalde. No sé, el pròxim dia, si ja està el vídeo, ho miraré, a veure si està. M'agrada tot, però quan ha sortit Tarragona així amb colorets, no sé, i la figura del skyline... És que què fàcil és agradar als tarragonins, eh? Els tarragonins us toquen la fibra, quan treuen aquí la catedral, Tarragona, tal, aquí arriba. Si ets TTT, llavors ja t'han guanyat. I la part que posava... A Reus ho has vist? No ho has vist, això? En sèrio? Ostres! Ha sortit? No ho has vist, això, que posava... Hi ha hagut un moment que ha posat de Reus. No, és veritat. Segur que no. Però hauria, potser... Home, tot seria provar-ho, eh?
Tu creus que hauria agradat als tarragonins que sortís algú així? Jo crec que sí, però no està bé. Però no es pot dir en veu alta. No es pot dir, no es pot dir. Doncs aquest ha estat el turmalet que hem fet de llums i colors per Tarragona. Ha quedat fantàstic això, que si drons, que si un gall d'indi o un pavo real, no sé què era allò, fantàstic, titelles. Bueno, la gent encantadíssima i ha quedat clar que les llums ni a Badalona ni a Vigo, les llums aquí, a Tarragona. Déu-n'hi-do, eh? El reportatge del Joan l'he vist en alguns moments valents, en alguns moments apurat... Bueno, si algun dia no torna, tampoc em sorprendrà. Sabeu què? Seguirem parlant d'art. Hem parlat d'arquitectura, però ara parlem d'un art increïble, que és el grafiti, i per parlar-ne estem amb la Gota d'Abril. Benvinguda, Míriam, com estàs? Hola, bona tarda. Escolta'm, parlem una mica d'aquest art urbà, però... Com comences tu a entrar en tot aquest món del grafiti? Doncs en realitat amb els amics a l'institut, i també tenia dos cosins que també estaven en aquest món. Et van anar enredant i a tu et va anar agradant l'oloreta d'esprai, no? Sí, a poc a poc. Has anat definint el teu estil? Com és el teu estil, si l'haguessis d'explicar, o com ha anat canviant al llarg del temps, potser? Sí, jo en realitat és que vaig ser mare molt jove, vaig tindre una nena als 16 anys, i bueno, ara tinc 37, 38, i ella té 22, 23, i bueno, en realitat ho vaig deixar una mica a banda, i bueno, de mica en mica vaig tindre una mica més de temps i una mica més... que en realitat no canvia massa, perquè després amb el món laboral no tens massa temps. No tens massa temps. Sí, però el meu art és com... M'agrada molt la figura femenina i m'agrada la provocació. I és el que sempre busco una mica. Tu, és la típica... M'he d'imaginar al col·le que se't donava bé el dibuix... Sí, m'agradava. Sí, eh? Sí, que m'agradava. Vull dir, ja tenies molt d'interès per l'art. Sí. Canvia molt d'imaginar-t'ho al paper o al cap a fer-ho amb una paret gran? Bueno, a mi, en realitat, primer sempre agafàvem pinzellades, sempre feien pinzell. Però després ja em vaig cansar, perquè amb el pinzell tens que estar... com esperant, i amb l'esprai és molt més dinàmic i molt més ràpid, que sempre seca un color, pots anar amb l'altre al damunt, i bueno, és el que faig ara amb l'esprai. Estem veient algunes de les teves obres, aquesta és del Serrallo. No, aquesta no és meva, és d'un company. Ah, no, cert, això és del Serrallo? Sí, això és d'un company. Ara, explica'm una mica com són, no?, les teves obres de grafiti. Ara, si en veiem alguna, com ens l'hem d'imaginar? Ets més de fer lletres, em deies tu aquestes figures femenines. Ara, sí. Ara les veurem. Sí, mira, aquestes sí. No? Sí, unes d'aquí del Museu de Valls, a la paret que tenen fora, que també es va fer per un event de... que es va fer com una exposició col·lectiva, que es deia del carrer a l'estudi. I, bueno, jo en realitat sempre m'agrada molt la figura femenina, les noies, i sempre busco una mica la provocació, que en realitat aquestes són bastant, bastant normaletes. Exacte, aquestes mesurades. Jo no em dedico a això de l'esprai, però té una mica de relació l'esprai en la teva professió? Sí, també. A què et dediques? En realitat tenim diverses associacions i, bueno, laboralment també fem encàrrecs de... Bueno, en realitat és grafiti, però ho diem muralisme, decoració... I, bueno, anem fent. I, en realitat, vam començar amb... Que, en realitat, faig aquí una mica d'espoiler. Vam començar amb l'associació cultural... Suicide People, d'aquí de Reus, que ara farà els 20 anys, i el dia 16 de desembre farem un event a La Palma, d'aquí de Reus. L'esprai segueix
tot el món del grafiti podríem dir que és un món bastant masculinitzat encara. Sí. Tu t'has trobat allò... Bueno, és com tot, és com tot. En realitat, sempre la dona, vagi on vagi, no? És com que vas trobant sempre una mica d'obstacle. Però bueno, en realitat, si trobes bona gent, que és el que m'ha passat a mi, sempre va tot bé. I ara sí, hem de parlar de nous projectes, de què tens entre mans, que podríem, que es pugui explicar. Bueno, ara en realitat estem amb una associació nova, que bueno, el nom encara està... Val? Està, sí. Està treballant? Sí, està en coaguant. I bueno, de mica en mica anem fent bastantes campanyes. Molt fem bé. Campanyes per empreses, que fem moltes d'això. I bueno, com personalment sí que vull fer una mica més de treball de graffiti i a veure si tinc una mica més de temps. Molt bé. Doncs escolta, tinc el Joan, que està molt interessat en aquest art, no en té gaire idea, però té ganes d'unes classes. Tu t'atreveixes? Sí. Pues vinga, va. Ara et passarem allí al soterrani del Joan. Res, nosaltres descansarem uns minuts per la publicitat i quan tornem s'haurà fet fosc. I el Joan veurem si té art o no. A Termobat volem donar les gràcies a tots els nostres clients per ajudar-nos a cuidar el planeta. Amb més de 80 anys d'experiència, aportem solucions en energia elèctrica fotovoltaica per a empreses i particulars del Camp de Tarragona. Conèixer les necessitats de cada client fa que siguem especialistes en instal·lacions de tota mena i ens encarreguem de tot el procés amb fiabilitat i tranquil·litat. A Termobat també instal·lem el carregador per al teu cotxe elèctric i per a la vostra empresa. Ja estem preparats per fer aquí la classe express de graffiti que ens ofereix la Gota d'Abril, la Míriam. El que volem parlar primer és, Míriam, dels pots. Els pots tenen el seu intríngulis, el seu secret, eh? Aquí tenim un exemple. Potser el que podem comentar més és les boquilles, que es diu, com s'anomena? Els difusors. N'hi ha de diversos tipus, no? Jo el que tinc aquí, aquest groc tan majo, aquest què és? El normal, és l'esquini. Aquest és normal? Sí. Vale, o sigui, que si jo ara pinto aquí, sortirà normal i corrent. No sé què vol dir normal, perquè és el primer cop que ho faig, però bueno, jo provo, eh? Vale. Aquest seria el normal, eh? Sí. Vale. El que tens tu, quin és? El fi. A veure, quina diferència, si podeu veure la diferència? Ah, mira. Aprofito. Estarà aquí fent publi, eh? Molt bé. Molt bé, quin estilazo, molt guai, sembla això Harlem, eh? I després tenim aquesta, que és molt més grossa, si vols provar-la. A veure, te la canvio, vinga. Sí. A veure. En realitat aquesta, si ja fas... En realitat... Ah, vale. La distància, perquè jo veig que aquí sí. Ho he fet bastant malament, sí, perquè... pel que observo. Sí. La distància, quina és? La distància bona perquè no em passi aquesta cutrada que he fet jo aquí. Sí, vas agafant tècnica, però en realitat es basa en el dit, que el dit ho pots fer molt més gros, o pots fer més fi, molt més fi. O sigui, depèn de la rapidesa, sí. També, una mica, amb la sí, que passis. Sí, més ràpid o... Sí. Vale. Prova, i pel que veig a distància és poca, eh? Està ben a prop de la paret, en aquest cas seria una paret. Sí. Ostres, tu. Sí, sí, aquest és... Això no és problema meu, això és que és gruixut i sí, per això es creixi. Sí, és gruixut i aquest és per emplenar bé. Vale. Vale, molt bé. Què més hem de tenir en compte a l'hora de fer graffiti? Un cop tenim ja dominat la tècnica, com es veu aquí, que ja la domino absolutament,
Què més hem de tenir en compte? Suposo que també has anat trobant el teu estil, no? Sí, sí, dibuixar molt, tens que dibuixar molt i també agafar com la perspectiva cap a la paret, no? Clar. Agafar la dimensió. Clar, perquè no és el mateix treballar sí. aquí a... Sí, tens que practicar i vas agafar de mica en mica tota la tècnica. Molt bé. Escolta, Míriam, podríem fer un... anem a agafar un, el nom del programa, com la nit i el dia, i podem provar. Jo ho escric per aquí i tu ho escrius per allà i a veure què queda millor. Està clar que quedarà millor el teu, però així fem una mica la comparativa entre un novato com jo i una experta com tu. Jo agafaré el groc aquest, m'has dit que era el normal, eh? Sí, aquest és el normal. Doncs pues anirem amb el normal. A veure, a mi aquest color m'agrada. En tenim algun altre de color, també? No, he agafat aquest, va, aquests dos. Doncs així ja farem. Com la nit i el dia, eh? No t'equivoquis. Tu ja estàs? Sí, sí. He anat trobant una mica el meu estil, que he començat sí, no? com una mica malament, però a poc he anat pillant-li, el tema, el, sí, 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 la no, distància. Sí. Si en realitat no costa massa, és... i és divertit, sí? Que és l'important. Molt bé. Com el milloraries tu, aquest grafiti? Què li podríem afegir? Alguna cosa que diguis així, algun element característic bueno, de la teva realitat, obra? Si hagués pintat una mica més, es podria... Ah, molt bé, resseguir les lletres. Sí. Home, això és una altra història. Sí. Pues sí, li dona molta més això. Bueno, tenim les lletres controlades. Ens atrevim amb les figures. Les lletres, ja li tinc una mica el tema. Per exemple, una cara. Com hauríem de començar per dibuixar una cara que s'entengui que és una cara i que quedi xula? Quina recomanació faries? Jo sempre començo amb per al nas, no sé per què. Vale, però... a veure, podem veure? Sempre començo per... Vols el rosa per afegir-li algun detall? Bueno, i... si vols li poso aquí... La boca, per exemple, no? Sí. Està sortint aquí una mica, però bueno, bueno així tan ràpid... Això són els nervis del directe, la rapidesa. Sí, que ho estem fent en cartó, també. Clar, això influeix. Es nota molt la superfície que fa servir quan, sí. quan és una paret més rugosa, quan és una paret més llisa. Entenc que això també afecta molt, no? Sí, sí, també afecta molt. Clar, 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 clar. Home, molt bé. Això d'aquí uns anys ho podrem vendre a... algun postal, sí. algun museu o què? Bueno, això esperem, això esperem. Això esperem. Doncs molt bé, moltes gràcies per aquesta classe que ens ha ofert la Míriam. Ara nosaltres no deixem la cultura, però tornem a l'arquitectura, que en parlàvem al principi del programa, perquè visitem un dels edificis més reconeixibles i més coneguts de l'arquitectura tarragonina, que està al bell mig de la Rambla Nova i fa 100 anys. És l'edifici de les Teresianes que celebra aquest centenari. L'Àlex Alonso l'ha anat a veure per dins. Doncs sí, compleix un segle l'edifici, la finalització de l'edifici aquí l'any 1923 i en el moment en què les monges teresianes van venir aquí i van començar l'activitat educativa que no s'ha aturat en aquest segle de vida fins a aquest 2023, quan cada dia passen per aquí més de 800 alumnes aquí a l'Escola Santa Teresa de Jesús que poden gaudir, mai millor dit, d'un espai privilegiat, un espai patrimonial, on es desenvolupa la vida dintre d'aquest espai, d'aquest monument que tenim al centre de Tarragona. Tot això és així, Francisco? I tant, i tant. És un edifici molt especial. Molt especial com a escola i com a i patrimoni de la ciutat. Com dèiem, les germanes havien estat per diferents cases, sobretot a la part alta, i el 1923
acaben les obres d'aquest edifici, més o menys, i comença l'activitat educativa. Exactament. El que commemorem aquest any és als 100 anys, un 29 de setembre de 1923, les germanes s'instal·laven en aquest edifici encara per acabar i continuaven la seva tasca educativa, que havien començat feia gairebé 50 anys, per moltes cases de la ciutat. Però per primera vegada, casa pròpia. L'havien de pagar, però en principi estaven molt contentes per tenir un edifici per elles. Escolta, els que no havíem entrat mai aquí, ara fèiem una mica la broma de l'escola de Harry Potter, perquè seria una mica això. Com us adapteu, com s'adapta la vida de l'escola, 800 alumnes cada dia aquí, en un espai d'aquestes característiques? Bueno, en principi, i qui no coneix l'edifici, quan entra li sorprèn, perquè i té molts metres i molt volum edificat. I com s'adapta? Pues, tenim sostres molt alts, tenim corredors també molt amplis i els metres necessaris. Pues, amb imaginació, i ja fa molts anys que tenim les aules adequades. Mm-hmm. I contents d'aquest edifici, que els xavals sempre puguin dir vaig anar a una escola especial arquitectònicament. Els espais eduquen també, i un estudiar i treballar en un edifici com aquestos, pues, penso que recorda amb carinyo. Ja per acabar, Francisco, mira, anem caminant una miqueta, perquè és que és enorme, hi ha moltíssimes coses per veure. L'últim, dintre dels actes d'aquest centenari, també una de les coses més importants és pensar com ha de ser el futur d'aquest edifici, i crec que un dels grans objectius és obrir-ho a la ciutat. Correcte. Jo penso que és un edifici desconegut i una de les prioritats d'aquest centenari, n'hi ha d'altres, que segurament us l'explicaran, és obrir l'edifici a la ciutat. Hi ha molta gent que diu no havia entrat mai en aquest edifici, és una llàstima, perquè considerem que és potser dels millors, si no el millor edifici modernista de la ciutat. Doncs esperem que sigui així. Moltes gràcies, Francisco. Doncs jo m'incloc, Biel, entre una de les persones que no havia entrat mai dintre d'aquest edifici, que l'havíem vist sempre, i el que ens deien, aquesta mirada al futur també passa per mirar arquitectònicament què hi podem fer. Carles, bona tarda. Bona tarda. Em sembla que tan encarregat mínimament poder veure com podem adaptar, com pot continuar aquest edifici 50-100 anys més. Sí, l'edifici està en contínua evolució, però necessita també adaptar-se ràpidament a les noves situacions climàtiques, no? Però a la vegada mantindrà el seu poder patrimonial que té, i tornar a col·locar algun element que es va treure per temes de seguretat, com eren uns gerros a les cobertes. No, no fa tant, que els podíem veure aquí a les cobertes. Sí, fa relativament poc, possiblement menys de 10 anys. L'únic que conservem un per poder reproduir-los. Després també és interessant recuperar, que es pretén també fer-ho, les plantes ornamentals damunt de les columnes de la tanca, que és l'aloe vera, i també mantindre l'edifici el més fidel a l'inici, no? Inclús en el futur, a lo millor, pues, recuperar paviments. És un edifici, en principi, amb materials molt, molt simples. Sí, és una mica com es construïen, en aquell moment. Sí, sí. O sigui, no hi ha materials sustentosos, sinó que és ceràmica, calç i guix. I l'edifici, encara que no ho sembli, està inacabat per fora. Està inacabat, per fora encara? O sigui, encara ens queden cosetes per fer. No, jo crec que no té sentit acabar, perquè ja ens hem acostumat així, i bueno, si us fixeu, hi ha dos tipus de totxo, un que tenia que anar revestit i l'altre que no. Doncs molt bé. Doncs veurem com va evolucionar al llarg dels anys. Moltes gràcies, Carles. Doncs ja veieu, els reptes de futur també que té aquest edifici. Primer, adaptar-se, sobretot a aquestes exigències climàtiques. Hi ha moltes finestres encara de fusta que s'han d'anar adaptant al que es necessita ara, però també recuperant elements ornamentals, elements patrimonials que s'han anat perdent al llarg del temps. Doncs déu-n'hi-do a aquest reportatge que ens ha fet l'Àlex a l'Escola de les Teresianes. Ara passem a una cosa més moguda, que és aquesta competició que està canviant el paradigma esportiu del Camp de Tarragona, la competició de Gotpong, perquè avui tenim nous participants i nous premis. Montse, de la DOP Siurana, avui la DOP ens homenatja amb aquest premi. Explica'ns una mica quin premi has portat.
Doncs el millor que tenim, l'oli d'oliva verge extra d'EOP Siurana, amb el certificat de qualitat que garanteix que totes les olives són del territori, s'ha elaborat i s'ha fet aquí i està envasat. Per tant, és or líquid, l'elixir daurat de les nostres comarques. I mai millor dit, perquè amb el preu que val l'oli últimament, telita, avui el premi ve carregat. Escolta, Montse, aquest cap de setmana heu fet la fira de l'oli de Tarragona. Com ha anat això? Doncs ha anat molt bé, estem molt contents, la valoració de tots els expositors ha estat molt bona, per sobre les expectatives de vendes, no? I molt contents per la gran participació que hi ha hagut en totes les activitats, tant a l'esmorzar solidari, que hem recaptat 825 euros que aniran íntegrament al Banc d'Aliments, i també els tallers, els tastos, el show cooking, no? La presentació del llibre va ser molt, molt, molt participatiu i, per tant, molt contents i molt agraïts a la ciutat de Tarragona i a totes les entitats que ens ajuden any rere any a fer-ho possible. Doncs fantàstic. Si et sembla, Montse, passem a la competició. Avui tenim l'Antonio i el Sergio. Atenció, perquè tenim derbi de barris de Ponent, l'Antonio que ve de Torreforta i el Sergio de Campclar. Sergio, explicar-nos una mica de tu. T'has preparat aquesta competició d'avui? No, he vingut amb ganes de guanyar, però no he practicat ni res. No. Però bueno, a veure què passa. A veure què passa. A veure què passa. A veure el teu rival, l'Antonio. L'Antonio sí que m'ha deia abans que sí que ha practicat una mica. Sí, té el canyer ja entrenat. He practicat, la pilota no és la mateixa, però sí. I en marmol, no en taula. Ostres, el marbre té una mica més de rebot, Rebot a més. Hauràs d'adaptar-te aquí a la fusta. Sí, sí. Molt bé, doncs si us sembla, comencem. Ara sí que tenim temps, adaptar-me, contrapel·lo. Sí, home, sí. Perdó, i també s'han entrenat amb l'alimentació, perquè me comentaven els dos que són fans de l'oli d'oliva verge extra i de la DOP Siurana. Molt bé, fantàstic, doncs veniu amb forces. Això és salut, això és salut. Exacte. Doncs a veure si és veritat que veniu amb forces. Si us sembla, Antonio, col·loca't aquí a la teva posició. Començarà el Sergio primer, val? Teniu tres tirades per començar, després tirarà l'Antonio i després repetim, val? Sergio, les normes molt senzilles. Ha de botar la pilota a la fusta i a veure quantes en fiques. Estàs preparat? Sí. Doncs vinga, va, som-hi. Primera tirada del Sergio. Epa, Sergio, que se'n va avall. Ha anat a fora i ha anat a fora el got, també. Vinga, la segona, cap a fora. Aquesta sí que ha entrat. Ara és el torn de l'Antonio. Tenim una pilota del Sergio. A veure quantes en posa l'Antonio. Ui, aquesta està de prop. No. No és la mateixa. I tampoc, de moment. No és la mateixa pilota. De moment guanya el Sergio. De moment guanya el Sergio. Antonio, estàs notant la diferència de pilota, eh? Tu has entrenat amb pilotes oficials de ping-pong aquí. Sí, sí. Ostres, clar, això és de la típica pilota del bazar que hem comprat allò... Sabonya, sabonya. Bueno, de moment anem 1-0. Tot està obert. Ara començarà l'Antonio, val? Que abans has començat tu. Antonio, a veure si ens adaptem a aquestes noves pilotetes, va. Ai, primer tir a prop. No. Ostres, et quedes al bord, Antonio? Amb 1-0. Ui, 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 bé, empata. Sergio, només depens de tu, que diuen. Sí. Si no anem a la pròrroga, si hi hagués pròrroga, seria el que es diu mort sobtada, com els penals. Vale. Si tu ara, per exemple, la fiquessis, si tu ara fallessis i l'Antonio la fiqués, guanyaria l'Antonio, val? Vale. Com s'ha fet tota la vida. Anem a veure què passa, va. Aquesta segona tirada. El Sergio falla la primera. Falla la segona i atenció que té... Ostres! A l'últim segon, Sergio. A l'últim segon, Sergio s'ha proclamat campió. Molt ajustat, això, Montse, tu com ho has vist, això? Que cal una concentració, una precisió molt important. Sí, Ben jugat, ben jugat. Escolta, li entreguem el premi al Sergio, que s'ho ha merescut. Antoni, em sap greu, també tenim un petit... Mira, Montse, si vols tu, passo aquí les ampolles perquè entreguis tu el premi gros. Aquí tens. Li fem entrega al Sergio. I, Antonio, no te'n aniràs amb les mans buides. Un lot de tres ampolles. No és el mateix. Moltes gràcies. Tres ampolles d'oli d'oliva verge extra, el millor del territori, i el premi petit també per tu. Que no et caiguin ara, Sergio. No, cuidao. Escolta'm, abans de marxar, jo m'he quedat amb ganes de provar aquest oli i em sembla que l'Aina et ve. És que he sentit que hi ha oli aquí i jo també soc molt d'oli. Felicitats, els participants.
Jo crec que després haurem de fer com la Champions. Ara estem fent la Lliga, no? Sí. I després haurem de fer la Champions. Exacte. D'això del got pong. Podem provar aquest oli, Sergi? T'estic veient patir, pobra. Deixa-ho aquí. Mira, i així ensenyem. Sí. Eh? Sí. Els tenim les ampolles amb vidre fosc, precisament per preservar la qualitat. Ah, no? Que la llum, l'oxigen i la calor és el que fa malbé l'oli. Mm-hmm. Mira, i us passo una copa i una... Podeu agafar? Això és molt professional, eh? No destapeu encara. No, ja ho hem fet. No passa res. La copa l'agafem així, al palmell de la mà, no? Per escalfar. A la temperatura del cos és la ideal per tastar l'oli perquè surten els aromes. Què té un bon oli, no? Què hi hem de trobar? Molt ràpidament. Aromes. Aromes bons. Aromes que ens recordin el territori d'on ve aquest oli. Després, a la segona fase, el tastarem, no? Per saber aquests aromes, si realment es reflexen amb gustos, no? De verdures, de fruites, de... I la tercera fase és la retronasal, és quan traiem l'aire, no? Per alguns sabors, doncs, i aromes se queden més fixats. Va, per tant, intentem-ho fer una mica tot picadet. Movem una mica perquè s'obri més. Oh. Això és bo, eh? Mare de Déu. Falta el pa. Quina olor. Falta el pa. Jo és que sóc molt de fer molletes, eh? Jo faria molletes sempre. Pa boli cada dia. Som de sucar, els mediterranis. Següent pas. Quins aromes li heu identificat? Alguna cosa que us recordi... Com a fusta, pot ser? No. Més que fusta és la herba tallada. La gespa acabada de tallar, no? Una mica? La fulla. Aquest olfacte, Aina. O la carxofera, no? Mm-hmm. Aquest verd. Té unes notes verdes molt intenses, no? I també de tomaquera. Sí, anava a dir, a mi tomàtica, però dic, ara no sé si és que jo ja m'estic imaginant el pa amb tomàtic. I ara, doncs, la següent fase és el tastem una miqueta, no? Ens el posem a la punta, notarem el dolç, als costats l'amarg i quan en passem una mica el picant. Molt bé. Què us ha semblat? Us ha agradat? Això és meravella. Pica aquí, una mica. Allò, pica aquí, però això és bo. Són els antioxidants naturals que té l'oli, que fa que l'oli allargui la seva vida útil i, a part, que la nostra salut també sigui bona. Més llarga. Doncs jo m'he quedat amb moltes ganes de parlar d'oli. Un dia et portarem, Montse, un dia el fem sencer. Avui han estat allò dos tastets de... Bueno, qui tindrà el luxe de tastar-lo i poder-lo degustar seran els nostres guanyadors i participants del Got Pong. Doncs res, moltes gràcies a tots per venir. I nosaltres marxem, Aina. Marxem perquè demà tornem a tenir com la nit i el dia i ens hem d'anar a preparar. Anem a fer una mica de muietes, que se diu. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Pamboli volem. Si no ens el donen, no callarem. Alibabu, alibabi, alibaba, de tot això que passa la culpa qui la tindrà. Som partits i més partits. A Termovat volem donar les gràcies a tots els nostres clients per ajudar-nos a cuidar el planeta. Amb més de 80 anys d'experiència, aportem solucions en energia elèctrica fotovoltaica per a empreses i particulars del Camp de Tarragona. Conèixer les necessitats de cada client fa que siguem especialistes en instal·lacions de tota mena i ens encarreguem de tot el procés amb fiabilitat i tranquil·litat. A Termovat també instal·lem el carregador per al teu cotxe elèctric i per a la vostra empresa.